Les otitis mitjanes agudes són més freqüents a l'hivern perquè tenen relació amb tots els quadres catarrals. Aquestes otitis afecten la part del timpà cap a dins, o sigui, el que seria l'orella mitjana. L'otitis mitjana aguda es caracteritza per dos símptomes especialment. Un és el dolor, que és un dolor molt important que pot tenir pujades i baixades, però és un dolor tan important que pot despertar a la nit. És un dolor continu, que el tens allà i que de fet et poses la mà una miqueta per calmar aquest dolor, a diferència de l'otitis externa que no pots tocar-te l'orella. I, per una altra banda, l'altre símptoma molt important és la sordesa, o sigui, dona molta pèrdua auditiva perquè tota l'orella mitjana està plena d'un contingut mucopurulent i, per tant, la transmissió de les ones sonores s'amortigua perquè no troba el medi aeri habitual. Quin és el tractament d'una otitis mitjana aguda? Doncs el tractament serà un antibiòtic via oral i analgèsic. La tendència actual és, especialment en els nens, en funció de la sintomatologia que doni, és ser prudent amb l'antibiòtic. Potser, si el nen té una otitis mitjana aguda, però l'estat general és bo, no té febre alta, no està molt irritable, és esperar a veure com evoluciona, perquè de fet el propi cos té capacitat d'autocurar-se i d'eliminar aquest procés infecciós. Recordeu que abans de prendre un antibiòtic, aquest antibiòtic ha d'estar prescrit per un professional sanitari.